Bona tarda i benvinguts a la Fundació Crèdit Andorra. La conferència d'avui, Els rebels del benestar, claus per a la comunicació amb els nous adolescents, està impartida pel doctor Jordi Royo Isaac, director clínic del Centre Terapèutic i Educatiu per a Joves Adolescents amb el Gamma 7, vicepresident de la Fundació Portal i autor del llibre Els rebels del benestar, claus per a la comunicació amb els nous adolescents, el qual dona títol a la conferència d'avui. Senyor Royo, benvingut i gràcies per la nostra invitació. I ens podríem fer una primera pregunta. Si l'adolescència és complexa, que ho és, home, per què no la tenem una mica més bé? Fixeu-vos que en aquests darrers 30 anys han aparegut moltes escoles per prepares, no? És a dir, per pares que esperen el primer fill, i per tant són aquests cursets, home, segur que són molt importants, però que s'ensenyen coses una mica bàsiques, no? Com banyar el nen, com alletar-lo, com canviar-lo, coses que no deuen ser molt complexes, perquè jo almenys no conec cap pare ni cap mare que hagi tornat a fer el curset pel segon fill. Se l'han fet pel primer i ja queden immunitzats, per entendre'ns. Però en canvi fixem-nos que simultàniament no hi ha escoles per pares d'adolescents o de preadolescents. I és una miqueta sorprenent això, perquè ens agradaria partir d'una hipòtesi, i és que haver tingut èxit com a pares d'un infant no pressuposa necessàriament tenir-lo com a pares d'un adolescent. Ja diu l'adagi, fills petits, problemes petits. L'ansietat, un pes esgotador. Els adolescents són ansiosos. Sempre sembla que tinguin pressa, no estan mai ben posats. No, us fixeu, no acaben d'estar dins del seu cos. No? Hi ha una mena de neguit. A la vegada també, fixeu-vos que hi ha molts dels adolescents que viuen situacions de poca autoestima, d'una certa tristesa, que tan aviat estan molt contents i molt eufòrics com immediatament després poden estar, doncs, no hi arribo, no sé què. És a dir, si el noviet o la novieta o l'amic o l'amiga, doncs, m'ha decepcionat, ja estic enfonsat. No? És a dir, hi ha una gran oscil·lació emocional. No? Una primera idea d'això dels nous adolescents. Mai dels mais dels remais havíem tingut en el passat uns adolescents i joves que tinguessin al seu abast una extensió quantitativa i qualitativa i un ventall de drogues tan divers com l'actual generació dels nous adolescents. Mai. Dels mais. Això sol crec que és molt interessant. Hi ha alguns elements. No? Un és aquest element, permeteu-me aquest cert neologisme, no? Que és la transculturització. No? Per tant, drogues procedents d'altres països i d'altres cultures que conviuen amb les drogues de la nostra pròpia cultura i que, per tant, això ha generat nous patrons de consum. Expliqueu-li a un nano de 15 o 16 anys que nosaltres som un país vitivinícola i que, per tant, els productes derivats de la vinya són la nostra droga cultural i que els porros no. Diran, bueno, però això serà el teu, perquè per mi els porros són tan propis o més que l'alcohol. Tant fixeu-vos que ha canviat aquesta vivència. No? Els nanos volen un adult per parlar, per exemple, d'això. A la vida s'ha de provar de tot. Es pot prendre drogues d'una manera controlada? Les drogues ajuden a divertir-se? Com reaccionaran els pares si s'enteren que quan hem sortit aquest cap de setmana amb els amics ens hem fumat uns petes, ens hem menjat una pasta i ens hem begut un xupito? Volen parlar d'aquestes coses. És molt lícit. La pregunta és on som els adults perquè puguin parlar d'aquestes coses? On hi ha bons interlocutors adults? No? És una pregunta interessant. Perquè, és clar, tenim la possibilitat de fer bastants tallers a les escoles, tant en mestres com en pares, com en alumnes, i te n'adones precisament d'això, no? Que tant els pares com els mestres, que són els dos col·lectius més propers a l'entorn de l'adolescent, home, van peixets amb el tema de les drogues o de les noves drogues al mercat, van peixets. Veure, en aquests moments, les disfuncions de comportament alimentari són trastorns psicològics molt lligats a les societats del benestar i el tronc virtual i real del fenomen del consumisme i d'un culte emergent, d'una nova religió de les societats opulentes, que és el culte al cos. Avui tots hem de ser guapos, joves i vells. No? Tant fixeu-vos que el bullying social que experimenten els adolescents obesos és tan impactant que fins i tot aquells nois i aquelles noies que no es troben en situació objectiva de sobrepès tendeixen a fer dietes alimentàries i a desenvolupar una certa obsessió per perdre pes. La baixa autoestima, la ideació perfeccionista, la insatisfacció generalitzada, la impulsivitat, la inestabilitat emocional, així com també factors de predisposició genètica, poden ser explicatius a l'hora d'explicar aquests trastorns. No? Fixeu-vos que s'ha instal·lat
una cultura, que és la cultura del cos perfecte. Per tant, és aquesta nova cultura alimentària familiar que es diu l'ortorèxia, que teòricament és el menjar saludable, que no és una altra collonada que menjar amb poques calories, no? I que això genera, doncs, alguns elements a tenir en compte, no? Per exemple, fixeu-vos que amb el tema de l'anorèxia, home, cal reflexionar que no totes les noies, essencialment és un trastorn més femení que masculí, que no totes les noies tindran un mateix tipus d'anorèxia, no? No tots es comportaran de la mateixa manera. Seran freqüents alguna sintomatologia comuna, estats d'ànim depressius, irritabilitat, perfeccionisme, retraïment social, inapetència sexual, però a partir d'aquí cada noia tindrà les seves pròpies característiques. El Ministeri de Sanitat espanyol diu que en aquests moments 2,6 milions de joves espanyols entre 15 i 24 anys naveguen per la xarxa, però amb objectius distints. Per exemple, els alumnes de primària, el seu objectiu és recercar informació. Fan el treballet sobre la lluna, el sol o el cos humà, que els pares ajuden i realment busquen informació. Els d'ESO, el seu objectiu ja és un altre, és el xateig. I els de batxillerat, essencialment, és un altre, que és un mitjà per relacionar-se. Per tant, amb tot aquest joc, que de vegades no és només la PlayStation, per reduir-ho, sinó també tot el joc informàtic en general, alguns pares i mares de vegades ens informen que han rebut insults, amenaces i fins i tot agressions quan han intentat desendollar el seu fill a l'ordinador. I per tant, molts d'ells ens expliquen que han hagut d'acabar desendollant l'electricitat de casa per desendollar-lo de l'ordinador. Això és interessant, perquè deixeu-me dir que des de la nostra perspectiva, si tens a davant uns pares que tenen un problema, per exemple, perquè el seu fill pren drogues, uns altres pares que tenen un problema perquè la seva filla, per exemple, té una anorèxia, i uns pares que tenen un problema perquè el seu fill s'ha enganxat en un joc d'ordinador, i tanques els ulls, no saps quins són l'un i l'altre, però t'expliquen les mateixes coses. Van inventar una cosa, no? Que és que adolescent era sinònim a dues coses, a roba de marca i a la moto. Per tant, evidentment, aquests adolescents que van néixer tots a Mata de Pera, i em direu, home, Mata de Pera no, que Andorra també n'hi havia. No, eren els de Mata de Pera que venien a Andorra a esquiar. Però en de cara no n'hi havia, no n'hi havia tants. No? Esclar, s'han anat extenent, aquests adolescents benestants s'han anat extenent a les classes mitjanes, fins i tot les menys afavorides. Són, evidentment, personal desocupat, que disposen de diners. Per tant, fixeu-vos que aquests nous adolescents normalment no opten pel producte més barat, sinó per la marca. Per tant, roba, mòbils, vehicles, oci, cirurgies plàstiques, festa i drogues seran elements on hi gastaran molts de diners. No? Seran protagonistes de nous fenòmens socials, els afters, els reafters, les festes alternatives, les raves, els botellots, no? Seran protagonistes de noves fórmules. No? En les cases dels adolescents hi trobareu, bàsicament, en les cases on hi ha pares amb fills adolescents, hi trobareu, bàsicament, 6 conflictes. Són aquests. Primer, conflictes per al baix rendiment acadèmic. Les famílies tenen la sensació vivenciada que el fill o la filla podria treure més bons resultats, es podria esforçar més el que s'esforça. No? Segon, inhibició dels nois i les noies en les tasques domèstiques. No donen ni cop. La feina és que parin i desparin la taula. Tercer, exigència dels fills en dilatar els horaris, sobretot els caps de setmana, festius, etc. Quart, incompliment dels pactes acordats. No? Vam quedar que tornaries a les 3, has tornat a les 6, què passa? Res. Cinquè, més exigència amb el tema de diners. I sisè, excessiva exposició a oci paralitzant. Televisió, internet, mòbils, jocs... Això són els conflictes que hi ha a totes les cases on hi ha adolescents. Una cosa que canvia, sabeu què és? La intensitat del conflicte. En cases que la intensitat és més baixa, o almenys en alguns d'aquests són més baixa, i altres que és més alta. Quan la intensitat augmenta, i augmenta molt, poden evolucionar cap a comportaments de risc. Com quins? Com aquests? Fixeu-vos. Desmotivació escolar, dificultats de convivència familiar, consums de drogues, trastorns d'alimentació, dèficits de la son, interessant. Sabeu que els adolescents actuals dormen 1 hora i 20 minuts menys que els de fa 10 anys? De promig, Interessant, això, Això ho deia Confuci, Si vols educar correctament el teu fill, deixa el que passi una mica de gana i una mica de fred. Tenia la seva gràcia. Hauríem de traduir formalment què vol dir una mica de gana i una mica de fred. Hauríem de traduir, potser no és tan literal, però hauríem de traduir-ho. Té la seva gràcia. El permissivisme.
és aquests pares que exerceixen de ser amics dels seus fills. Abans que res, amics dels seus fills. Tant els seus fills poden arribar a l'hora que volen, anar-se a dormir a l'hora que volen, menjar el que volen, no hi ha límits. Hi ha un tercer bloc. Això, un 15% dels nens no té una hora fixa per anar a dormir. No, un 15% és personal, eh? Anem pensant. Andorra, em sembla que són 80.000 persones. Calculem els nens que hi ha, un 15%. Té la seva gràcia, eh? No és gens menyspreable, la cosa. Els homes, genèricament, globalment, sembla que deleguem l'educació dels fills de les mares, no? Les dones. És el seu problema, no? No és el nostre. Reflexió interessant, aquesta, eh? Deixeu-me dir una cosa molt ràpida de l'escola. Home, venim d'una cultura premoderna on bàsicament predominava l'escola local, és a dir, una escola essencialment en el predomini de la religió, no? Passem a una cultura moderna, que és una mica més d'escola universal, aquesta escola més pública, més laica, no? Però hi ha una coincidència, eh? La coincidència és que tant l'escola religiosa com la laica tenien com a objectiu formar membres d'una mateixa comunitat, eh? Per tant, això s'entenien bastant bé. Però fixeu-vos que anem caminant cada vegada més cap a una escola més postmoderna, no? Cap a una escola més neoliberal, una escola que ja no té la prioritat de formar individus, de fer el fonament d'individus a la pròpia societat, sinó que té la prioritat de fer clients competitius amb una societat cada vegada més competitiva. No? Doncs fixeu-vos que, en el fons, una mica el Pla Bolonya, tota aquesta qüestió que hi ha, és això. Eh? Reduïm, donem un grau perquè cada vegada més ens haguem de fer màsters, haguem d'especialitzar-nos, haguem de no sé què, haguem de no sé què. Les grans escoles de negocis funcionen una mica des d'aquesta perspectiva. No? Fer clients que competeixin en un món globalitzat. Cada vegada més et trobes una idea interessant a dins d'escola. Cada vegada hi ha més mestres que es posicionen des de la idea de dir la meva competència és transmetre coneixements, no educar. És un canvi bastant subtil i bastant interessant. El 60% dels adolescents i joves entre 15 i 24 anys mostren desinterès per la política i el compromís social. Bueno, podem fer dues reflexions. Una, dir que aquests nanos vaya morro tenen, o l'altra cosa, plantejar-nos si és que en aquests moments la política o la religió o el compromís social no s'haurien de replantejar algunes coses, perquè són realment poc atractius amb els nanos adolescents. Això és un fet, eh? Bastant fet. Però fixeu-vos que només un 3% declaren pertànyer a una organització política, religiosa, sindical o social. Això és més interessant. Per tant, hi ha nanos avui, adolescents, compromesos? Sí. 3%. Més, més. Tant, nois, si en teniu una casa, moltes felicitats. No ho estan massa. Eh? Nanos que realment, d'una forma activa, estiguin vinculats a això, eh? A una ONG, a una activitat religiosa, a una activitat política, a una activitat sindical. Eh? Li diu el pare del Gus, has vist el tema de la crisi econòmica? Diu, crisi? Diu, sí, home, els bancs estan petant i les fàbriques tanquen. Diu, tanquen? Diu, sí, home, i les eleccions i tot el que està passant, però què passa? Diu, és que no saps res del que passa al món? Diu, en aquest? I el pare diu, on són les aspirines? És un tema interessant, eh? El món pot estar petant i els adolescents no van amb ells, això, eh? No van amb ells. No és el seu problema. Si voleu saber si el vostre fill o la vostra filla està passant una bona adolescència, intenteu de contestar tres preguntes. Quan arribeu a casa, us les contesteu. Tres preguntes. No? Primer, quin és el seu rendiment en la seva activitat principal? En aquest cas, escola. Segon, què fa del seu temps lliure? I tercer, quin us fa dels seus diners de butxaca? Si resoleu aquesta equació en positiu, el vostre fill està passant una bona adolescència. Si no la resoleu en positiu, Houston, tenim un problema. A nivell de família, home, deixeu-me també, estigueu junts a casa o separats, deixeu-me també fer-vos un petit, una reflexió, fer-vos un petit test quan arribeu a casa, no? Quin és el vostre estil educatiu? La sobreprotecció, el permissivisme, el delegativisme, la corresponsabilització? No em digueu que tots sou corresponsables, perquè no és veritat. És a dir, plantegeu-vos-ho seriosament. Segona idea, plantegeu-vos quin és el vostre rendiment en l'activitat principal. No estic parlant de quan guanyeu, estic parlant de si el que feu com a activitat principal us motiva o no us motiva. Hi poseu el cor o no hi poseu el cor. Tercer, què feu del vostre temps lliure?
perquè molts pares els temps lliures se'n van al gimnàs. Quart, com destineu l'economia familiar? Òbviament, després de pagar les coses bàsiques, no? Plat a taula, el rebut de la llum, el lloguer o la hipoteca, què feu amb aquests diners? I finalment, permeteu-me, pregunteu-vos si hi ha sincronia o no com a parella. O com a pares. Podeu estar separats, però pot haver-hi sincronia a l'hora d'educar els fills. Feu-vos aquest test. Si resoleu acabat aquest test, que aneu bé, aneu bé. No us compliqueu la vida, aneu bé. Potser això és la felicitat. La joventut retrata sempre amb traços forts a la societat global, a la qual, d'altra banda, no sempre li agrada de veure's així retratada. Jo avui us he vingut a parlar dels nostres fills, no els fills de Mart. Per tant, probablement, si volem que els nostres fills canviïn alguna cosa, també haurem de ser capaços de canviar alguna cosa nosaltres.